Bones a tots, aquí des de Canal Marrec, som l'Aleix Osta i en Xiqui. Hola, què tal? Per comentar el 22è aniversari de Marrecs. Vinga, hem fet un resum més resumit que l'última vegada. Un resum molt resum. Vinga, i res, doncs, diada d'aniversari amb castellers de Sants i nens del Vendrell de colles convidades. Res, estem veient els pilars d'inici de les colles. I, bueno, una diada marcada també doncs, perquè va ser dissabte a la tarda, tot el rotllo del canvi, perquè, bueno, el diumenge hi havia una mobilització ciutadana important a Barcelona i, per tant, vam haver de canviar la diada de data. I això va marcar també doncs, una mica que les altres colles, sobretot, doncs, poguessin portar prou gent. En fi, nosaltres, cosa important, doncs, vam obrir com uns campions amb aquest castell que teniu ara a les imatges, que és el 3 de 8, el primer castell de 8 de la temporada dels Marrecs de Salt, que vam solventar d'una manera esplèndida, meravellosa, i, bueno, com podeu veure, és que va ser un 3 de 8 molt maco, molt ben executat, i res, el primer de la temporada. I, per tant, doncs, comencem ja amb actuacions fortes, i som-hi. Molt bé, molt maco. Nens del Vendrell, per la seva part, que començaven amb el 4 de 7, doncs el que dèiem, una actuació marcada una mica per les baixes, també la poca mobilització de camises per part de les altres colles. I, bueno, doncs res, castell sense més històries, un 4 de 7, sense més problemes, que van descarregar, evidentment, doncs, tots els castells, al igual que aquest 4 de 7 amb agulla, que ara veiem dels castellers de Sants, doncs, bueno, no van tenir més complicacions, i molt bé. A més ens van dir, bueno, en Pau em va explicar que ells han seguit moltíssim i que marcaven un nivell bastant alt, no? Sants són una colla important, per exemple, ara que abans miràvem el rànquing aquest del Portal Casteller, doncs estan a la 6a posició, són del top, i realment fan castells de gamma extra, són molt importants. I aquí, però bueno, mentrestant, veiem el 2 de 7 de Marrecs de Salt, la primera torre de 7 també de la temporada, tant un com l'altre són castells que sabem que hem de pujar sobre folre i que els hem de donar un pis més, tant el 3 de 9 com la torre de 8, però bueno, es comença pel principi i de moment primer 2 de 7 de la temporada, molt maco també, molt ben treballat i descarregat. Ara esperem anar-los repetint més sovint. Vinga, i aquí veiem l'actuació de nens del Vendrell, que de segon castell portaven també un 4 de 7 amb agulla. Digues que en aquesta actuació heu fet molts castells per primer cop, no? Dos castells nous molt importants, que són aquest 3 de 8 i el 2 de 7 que hem fet ara, que això ens va molt bé perquè és el que comentava, no? Els pujarem sobre folre tard o d'hora. Aleshores, l'important és treballar l'estructura bàsica, tenir-la assegurada i veure que hi tens confiança per després poder fer el folre. I aquí veiem el pilar del 4 de 7 amb agulla, sense més problemes també. Era el primer, diria, que feien aquest any els nens del Vendrell, de 4 de 7 amb agulla. I després, doncs res... Després els de Sants. Sí, Sants que s'anaven repetint, perquè ara, si abans van començar amb el 4 de 7, doncs Sants feia el 4 de 7. I també, mira, Sants encara no havia fet, era un castell que encara no havia fet aquest any. I, bueno, doncs sempre està bé, no? Havien anat, per exemple, ara estava mirant estadístiques, no? Sants ja porta 4 sets de sets, 3 5 de sets. Clar, ara, doncs, bueno, van aprofitar, suposo, doncs això, una actuació més lleugera per ells i, mira, van aprofitar per fer aquest 4 de 7. Sense més història, tampoc, obertot, maco... Vale, i aquí ja... El 9 de 7. El pepino aquest, sí, la cosa aquesta, ja, bueno... A sobre li fotem bici, saps? Estem a abril i ja en portem 2 aquesta temporada, Però bueno, un 9 de 7 que és un Cristo, però que mira, tampoc queda malament. Ja d'això, ja el fem. I teniu pensat fer-lo més o no, saps? Més vegades? Sí. No ho sé. Ah. No ho sé.
La veritat, bueno, el que digui la tècnica. El que diguin. De moment pujar-lo un pis sembla impensable, per tant, Sí, sí. no ho sé. Suposo que quan anem fent castells de 8 doncs deixarem de fer-lo. En qualsevol cas, aquí veiem un 3 de 7, que va ser l'últim castell de nens del Vendrell, sense més història tampoc. I ja per acabar, sí que, un castell que no és molt habitual últimament i que jo trobo a faltar personalment perquè li tinc molt de carinyo, és el 3 de 7 per sota, que Sants, doncs mira, ja van venir i ens van brindar aquest 3 de 7 per sota, molt maco, la veritat. Sí, sí, sí. I res, és un castell que ja no es veu massa, però que la veritat és molt xulo. I sorprèn, no te l'esperes realment. Sí, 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 sí. Estèticament és molt curiós i la gent que no hi entén massa doncs també al·lucina bastant i bueno. Com el meu cas, no? I res, i amb això vam acabar l'actuació. Pilars de despedida, vano de 5 de Sants, que no sigui dit, 2 pilars de 5 per part de Marrecs i un pilar de 5 per part de nens del Vendrell. I res, fins a la propera actuació, que esperem que portem més castells de 8 i més coses interessants. Sí. Important és que aquest resum està fet perquè si de veritat voleu veure els castells bé, que si voleu veure detall a detall, tenim el directe en el vídeo anterior bé i així no us ofusqueu, vale? I res, que esperem que us agradi. Sí, això sí. Bueno, doncs adeu. Adeu.